y a gritar lo que siento a los cuatro vientos. I tornem a la ciutat de Malmö, a Suècia, que, ja ho han vist, vibra estos dies. Els eurofans espanyols són els octaus amb més presència a la ciutat anfitriona del Festival d'Eurovisió 2024. Eurovisió s'ha dirigit com un fenomen global i així podem veure seguidors de països tan llunyans com Austràlia o Nova Zelanda. Bona part del públic ja està de festa i no és per a menys. Nebulosa, els d'Ondara actuen avui durant la segona semifinal. Tenen per davant una autèntica prova de foc. A Suècia estan els enviats especials d'Apunt, Toni Polit i Montse Català. Endavant, Montse. Sí, Àlex, va ser el seu gran moment, el millor moment. Els eurofans fa hores que ja estan accedint al Malmö Arena envoltats de seguretat, però un ambient completament festiu. I sí, avui Nebulosa pujarà a l'escenari i Europa veurà per primera vegada als d'Ondara. Avui és la segona semifinal. Avui n'hi haurà votacions. De fet, es pot votar des d'Espanya, però no a Nebulosa, perquè Nebulosa actuen com a convidats. Ja saben que Espanya forma part dels Big Five, dels 5 grans, i per tant passen directament a la final. Així que avui, fora de concurs, veurem per primera vegada l'actuació completa de Nebulosa. Moltes ganes tenen els eurofans espanyols de veure-ho des de casa, però moltes més tenen les ganes els eurofans espanyols i valencians que estan ací a Malmö. Hemos venido a apoyar a Nebulosa y a hacer la zorra todo lo que podamos. Es una canción que en cualquier ensayo se está escuchando, que la gente se la sabe, independientemente de su país. Hay una energía muy buena en la canción y bueno, creo que es mi corazón español, de mi familia, mi orgullo, ¿no?